Per fer aquesta activitat, recordeu que podeu treballar amb diferents capes i, per exemple, aquí he retallat la capa del meu cap i aquesta capa de sang l'he trobat per internet amb una imatge amb el fons transparent. Aquí, per exemple, és la meva capa d'una foto retallada i aquesta imatge de l'Estàtua de la Llibertat és una altra foto retallada. És a dir, aquí hi ha tres capes, la del fondo, jo i l'Estàtua de la Llibertat. Per fer aquests dos exemples, el que he fet és combinar típiques imatges que ja sabem tots que aquí surt un lleó i aquí surt un mico de Sitges, però m'he posat la meva silueta i aquí m'he posat la silueta del meu gos. Per fer això, recordeu que us podeu enviar per internet les fotos que us hagueu fet amb l'iPad. Per exemple, jo m'he enviat aquesta, la descarrego amb aquest botó i, com sempre, això va parar a Finder, Downloads o descargues. Recordeu que amb aquests botons podeu visualitzar les imatges com vulgueu. Jo prefereixo sempre aquesta opció. I seleccionant i clicant la tecla espai, podeu fer un momentet gran la imatge. Veieu? Amb la tecla espai, gran o petita. Per trobar-la ràpidament, l'arrossego un momentet a l'escriptori. Ja la tenia, per tant la substitueixo. Molt bé. I per un altre cantó, això ja ho puc tancar, he anat a buscar a internet la imatge del logotip de Metro Goldwyn Mayer. Evidentment, m'interessa agafar una imatge que sigui gran. Aquesta té 1900, per tant és suficientment gran. Mostro la imatge i l'arrossego a l'escriptori també. Ja tinc les dues imatges amb les quals vull treballar. En una altra pestanya he obert PixLR. Recordeu que anem a File, Open Image, i el que farem és obrir primer aquesta. Per tant, selecciono aquesta i l'obro. Molt bé. I per un altre cantó obrirem aquesta altra imatge. Per tant, File, Open Image, i cliquem aquesta i l'obrim. I apareix una segona finestra. A vegades això pot donar problemes. Mireu, avui us ensenyo una altra manera de fer-ho. Tanco. Si aneu a Layer i fiqueu Open Image as a Layer, també us deixa seleccionar una imatge i directament l'obre com una segona capa. Veieu? Capa 1, capa 2. Ara, per què no veig la capa del fondo? Perquè a davant tinc aquesta capa, per tant, activant-la o desactivant-la, la veig. Molt bé. Ara que tenim aquí les dues capes, d'acord, anem primer a treballar la capa del fons. Per tant, desactivo la capa 1, me'n vaig al fons i recordem de fer una miqueta de zoom fins que veiem, amb això puc moure-ho, fins que veiem el lleó. I ara m'interessa treballar el llaç. Per treballar el llaç, el que faré és primer una selecció, per tant, vinc i selecciono més o menys això. Deixo anar, i amb el botó Shift vaig sumant selecció. No passa res si agafeu una miqueta del color negre. Ara, vigileu amb aquest borde. Vale, he sumat selecció, torno a clicar per sumar i quan veig el símbol, recordeu, és quan heu de començar a seleccionar. Abans no. Sumo això. Ja tinc el lleó seleccionat. Aquí hi ha una miqueta de palets que també m'interessa sumar a la selecció encara que agafi el negre. Vale. I el que faré és eliminar, és a dir, xiriflu X. I se'n va. Ara m'interessa pintar aquesta part blanca de color negre. Per fer això, avui aprendrem una nova eina que és l'eina del pinzell, que la tenim aquí. Cliquem al pinzell i aquí tenim el color. Per defecte potser us surt un altre color. Clicant aquí, simplement, fixeu-vos que podem triar nosaltres el color o que surt un comptagotes. Aquest comptagotes serveix per seleccionar un color. Jo vull que el color negre sigui aquest negre. Per tant, clico i li dic OK. I ja tenim color negre. Ara tot ho puc pintar de color negre. Atenció de no passar-vos. Un cop haguem fet les parts més delicades, que potser és la del contorn, podem anar a Brush i aquí canviar-li la mida. Per exemple, ficar-li 200. Ho rebaixem. Ja està. I ara es tracta de posar-li a sobre el cap del meu gos. Per tant, activo un altre cop la capa número 1, vinc amb el zoom fins al meu gos i recordeu que ara m'interessa retallar només el gos. Per tant, agafo de moment
i faig ràpidament el seu cap. Xiriflu X. Vale, això passa molts cops, Desfaig l'acció amb xiriflu Z i com que no estava a la meva capa, evidentment no puc retallar-ho. Clico la meva capa i faig un altre cop xiriflu X. Aquesta capa ja no la vull. Deixo anar, torno al zoom normal i ara faig xiriflu V baixa per enganxar la capa. Aquesta capa recordeu que encara l'hem d'ajustar, per tant torno a agafar el zoom i ara em dedicaré a retallar les parts que no vull. I xiriflu X. Puc anar-ho fent a poc, xiriflu X. Cada cop que retallo, o podria sumar tota la selecció i després fer un xiriflu X. Això ja com vosaltres vulgueu. Com el zoom més gran el feu i més ajusteu a la foto, evidentment, més bonic us quedarà el treball perquè menys es notarà la part anterior de la foto. Com que estic treballant en aquesta capa, que fixeu-vos que aquesta capa és només el cap, no passa res si agafo això, perquè en realitat el que estic agafant són parts de la capa número 3 on només és el cap del meu gos. Per tant, no existeix això del darrere. Quan ho borro, només es borra la part que afecta a la capa, que és el cap del meu gos, no a la capa anterior. Molt bé, quan creieu que hagueu acabat, el que fareu és, sobretot, tindre seleccionada la capa que us interessa i fer Edit, Free Transform. I recordeu que aquesta capa ara la podem moure i ajustar. Així, la girarem una miqueta. Quan acabeu, apreteu Intro. Recordeu de guardar els canvis. File, Save. Poseu un nom que evidentment s'entengui. Com a treball finalitzat heu de triar JPG o PNG, qualsevol dels dos és correcte, i si no acabeu i voleu continuar un altre dia, ho heu de guardar en format de capes, és a dir, PXD. Jo ja he acabat, per tant, PNG, OK, i finalment la guardaré a l'escriptori amb aquest nom, correcte, desar. Fixeu-vos que la capa aquesta, com que està desactivada, no es desa, però no l'he eliminada. Si la volgués eliminar, hauria de seleccionar aquesta capa i fer botó dret, Delete Layer, o arrossegar-la fins la paperera i desapareix aquella capa. Minimitzem, anem a l'escriptori i evidentment tenim, fixeu-vos,